Arriba l'estiu. La calor es condensa. Les fulles dels arbres es tornen verd festa. A l'aire es respira l'estació alegre. La pell es cobreix d'un or del sol estrella. Al bosc creixen llucs, flors i noves herbes. Volen cap al rusc abelles novelles. Papallones liben polen de les flors. Marietes tresquen, lluents de colors. Els ocells veinegen fent nius a capçades. Els ocellets neixen a l'hora més càlida. Gentils joguinegen al mar les onades. Fan besos suaus a la rosa platja. Tothom a ciutat va a parcs i terrasses. Es prepara el temps per a les vacances. Tot el cel s'afina de blau amorós. També el nostre esguard es torna més dolç. Arriba l'estiu, de Carme Gabús.